Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí. Jo també vull l'Estatut. Visca Catalunya! Visca el nou president de la Generalitat! Malgrat aquest futur que no és clar, jo tinc una gran fe en què ens en sortirem. Veig i desitjo un nou estatut, i el tindrem. La retallada d'aquest Tribunal Constitucional a l'Estatut de Catalunya, després que aquest hagi estat avalat per la sobirania del poble català mitjançant referèndum, no és democràticament admissible. Parlament, Govern de Catalunya, president, posin les urnes. Tinc algun motiu per fer entendre al govern espanyol i a l'Estat que una vegada hagi conclòs aquest 9 de novembre han d'encarar d'una manera definitiva allò que és un clam a Catalunya. Hem guanyat, hemos ganado, we have won, no se l'ho enganyé!